Problema de les lleis dels gasos ideals. Un globus aerostàtic conté 2,5 litres de gas a 20 graus centígrades i una atmosfera. Si el globus s'eleva i la pressió baixa a 456 mil·límetres de mercuri, quin volum ocuparà el gas? Anota les dades donades amb els seus valors, unitats i significat. En l'enunciat podem observar que el volum inicial són 2,5 litres, la temperatura 20 graus centígrades i com no s'indica el contrari considerem que és constant, la pressió inicial és una atmosfera, la pressió final són 456 mil·límetres de mercuri i la nostra incògnita, el resultat que volem calcular, és el volum final. Comprova les unitats i si fa falta transforma-les perquè siguen les adequades. Podem veure que la pressió inicial està en atmosferes, mentre que la pressió final està en mil·límetres de mercuri. Sabem que una atmosfera equival a 760 mil·límetres de mercuri, així que dividim 456 entre 760 i el resultat ens dona que la pressió final és de 0,6 atmosferes. Escriu la fórmula a utilitzar i indica a quina llei dels gasos correspon. La llei de Bohr-Mariotte explica com es relacionen la pressió i el volum d'un gas quan la temperatura i la quantitat de gas es mantenen constants i ens diu que el producte de la pressió per el volum és constant. Aquesta relació es pot expressar com que la pressió inicial per el volum inicial serà igual a la pressió final per el volum final. Aïlla la incògnita, és a dir, la magnitud que vols calcular. Volem calcular el volum final, que serà igual a la pressió inicial per el volum inicial dividit per la pressió final. Substituïx les dades amb les seues unitats dins de la fórmula. Substituïm pressió inicial per una atmosfera, volum inicial per 2,5 litres i pressió final per 0,6 atmosferes. Fes els càlculs matemàtics. El resultat de l'operació ens dona que el volum final són 4,16 litres. Escriu el resultat final amb el número i les unitats correctes. El gas ocuparà 4,16 litres quan s'eleve i la pressió baixa a 456 mil·límetres de mercuri. Gràcies.